A la qua s'ha eixit un any més al carrer per manifestar-se en contra de la violència de gènere. Una marxa cívica encapçalada pels col·lectius de dones, a més de Casa, Soadi, L'Oroneta i Lilith, va recórrer el dimarts 24 de novembre els carrers de la qua s per manifestar la seva repulsa i condemna a qualsevol acte de violència cap a les dones. En ella va participar també l'alcaldessa de la qua s, Elvira García Campos. La manifestació, que forma part de les activitats organitzades a motiu del 25 de novembre, Dia Internacional contra la Violència de Gènere, va finalitzar a la porta de l'Ajuntament de la Quas, on l'Escola de Teatre Joan Alabau va posar en escena una performance teatral amb imatges corporals amb la col·laboració de totes les dones participants. A continuació es va projectar un vídeo reivindicatiu. Nuestra lucha es de mujeres. Nuestra lucha es por la humanidad. Nos queremos todas vivas. Aquesta marxa, la inauguració de l'exposició Camí cap a la igualtat del moviment feminista ubicada al castell i el jurament dels premis Clara Campoamor han estat els actes més destacats de la programació organitzada un any més per l'Ajuntament de la qua s, el Consell de Dones i les associacions de dones de la qua s. I és per això que lluitem per el pa i per les roses. As we go marching, marching.